El orden del día. El primer punto de l'ordre del día es una propuesta de resolució sobre la suspensión de la aplicación de los modelos de protocolos de usos lingüísticos de la Generalitat a la Corporación. Es una iniciativa del Grupo Parlamentario de Ciutadans. Té la palabra el señor Rivera. Gracias, señor presidente. Aquesta propuesta de resolución que fa Ciutadans en esta comisión, l'hem feta d'altres. Tenim coneixement de que en algunos ámbitos de la Generalitat s'han aprovat protocols contraris a llei, protocols i recomanacions que donen instruccions als treballadors i als funcionaris per utilitzar, en aquest cas, una sola llengua i per no utilitzar l'altra llengua de Catalunya, el castellà, i evidentment ni als treballadors ni les persones se'ls pot obligar o no a utilitzar cap llengua. El que volem, en definitiva, és que se suspengui qualsevol tipus d'instrucció que obligui als treballadors públics, a les persones que formen part de l'administració pública, perquè tenen dret a fer-ho en les dues llengües oficials, perquè així ho diu l'Estatut, perquè així ho diu la Constitució, i per tant creiem que aquest tipus de recomanacions, ordres i qualsevol tipus en definitiva, de reglament per escrit que intueixi o que pugui deduir-se que s'està obligant a fer-ho en una llengua i no en una altra, no podem permetre-ho i, per tant, nosaltres estem en contra. Igual que estaríem en contra si hi hagués alguna instrucció impensable, però que podria passar, segons qui governés, que digués que s'ha de fer només en castellà. Seria impensable que algú obligués a un treballador públic a utilitzar els seus mails, les seves comunicacions, les seves instruccions respecte fins i tot als ciutadans en una llengua o en una altra. Després parlarem també del control del llibre d'estil, i ho farem amb els representants de la corporació, i allà mateix també es contenen alguns punts que són contraris a l'Estatut vigent i són contraris a la Constitució, perquè s'està donant preferència i s'està dient que algunes persones no poden ser col·laboradors fixes de la ràdio o de la televisió pública si no són catalanoparlants. Evidentment, això és una discriminació perquè els ciutadans de Catalunya, per la seva competència, per la seva perícia, o aquells que puguin col·laborar en una ràdio o telepública, no ho han de fer parlant una llengua oficial o una altra, sinó per la seva competència. En aquest sentit, per tant, el que volem en definitiva és que es derogui qualsevol tipus de norma per donar llibertat d'ús lingüístic als treballadors. Evidentment, estem parlant de les dues llengües oficials i, per tant, no ha d'haver-hi cap problema perquè es puguin utilitzar. Aquesta és la nostra proposta, l'hem fet, insisteixo, en d'altres àmbits, com l'àmbit sanitari, com l'àmbit educatiu, i també ho portem aquí a la sessió de control de la corporació, en aquest cas a la comissió d'aquesta proposta de resolució, perquè el que volem és que no hi hagi una sola norma que obligui en un sentit o un altre a utilitzar el català o el castellà, ja que tenim la riquesa i la sort de tenir dues llengües oficials. Això, insisteixo, no és opinió, això és dret, això és com ha quedat i com és el nostre estatut d'autonomia després de la sentència del Constitucional i com diu la Constitució. Per tant, en definitiva, demanem la derogació de qualsevol escrit, norma, document que obligui o que institueixi una llengua per sobre d'una altra. Res més. Gràcies, senyor president. Moltes gràcies, senyor Rivera.